No acostuma a haver-hi massa robatoris amb violència al poble, però avui fa una setmana se'n va produir un al Rieral. Dos joves de Santa Eulàlia havien quedat amb uns compradors dilluns passat cap a les 4 de la tarda per vendre un smartphone a l'aparcament de l'ambulatori. La gestió s'havia fet a través d'una plataforma dedicada a la compra-venda de productes de segona mà, a través d'internet. Els compradors eren 3 persones. Quan van arribar, van començar doncs, a entretenir les dues persones que feien la venda i quan menys s'ho esperaven, que van donar el mòbil perquè veiés com era a l'altra part, el van espentar i van marxar corrents. Els dos joves que van patir el robatori van anar de seguida a denunciar els fets a la central de policia local, molt a prop del lloc dels fets. Amb tot, ara són els Mossos d'Esquadra qui s'han fet càrrec de la investigació. A les 3 persones que van cometre el robatori amb violència se'ls hi podria imputar algun delicte més. El que més preval és l'utilitzar la força, que és una espenta. És un robatori amb violència. Estafa, també enganyifa, perquè clar, però al final és un concurs de delictes, però el que preval és el robatori amb violència. La càmera lectora de matrícules de vehicles, instal·lada fa gairebé un any davant l'edifici Ronsana, està sent decisiva per a la localització del vehicle amb què van marxar els lladres i per conèixer les seves identitats. La policia local ha subratllat que els robatoris amb violència, com aquest, són excepcionals al poble.